Hola, hola famílies! Benvinguts un dia més al canal i avui us parlarem el festival de final de curs. Cada any nosaltres per final de curs escollim una temàtica i aleshores tots els cursos a partir d'aquella temàtica fan el seu. Fan sus coses d'ells. De circ, evidentment, un de 3 anys no farà el mateix que un nen de 12. Exacte, de circ. Aleshores, aquest any el tema era... Musicals! De Broadway. Però ens han colat un parell o tres que no que són no... musicals. Que després han fet un musical a partir de la pel·lícula. Sí. Vale. Però bueno, hem dit, aceptamos pulpo com animal de companyia. Perquè què és un musical? Què és un musical? Explica. A veure, un musical és... Una, o sigui, tu vas com... Caviar pel carrer, no? Escena, eh? I fas... Hola, Aurora, volia parlar amb tu. De què? De què vols parlar amb mi? Perquè jo estic aquí, estic aquí. Volia parlar amb tu del que ens ha passat avui quan venia cap aquí. Això és un musical. Que tu... O sigui... Què ha passat? Exacte. Sí? Que no és el mateix que una obra de teatre, una pel·lícula on hi ha música de fons, encara que aquesta música estigui molt ben triada, sigui molt maca, sigui molt bonica, però no és un musical. Per exemple, a Pretty Woman, que és així quan va a l'escena típica de Pretty Woman, tiririririri, que surt caminant així, allò no és un musical. Exacte, no és un musical. Sí? Encara que la música sigui un actor de la pel·lícula mateix. Pues eso. Exactament. Què han fet ells? El que els ha donat la gana. Com sempre. Bé, expliquem. Nosaltres agafem i pensem a cada grup... El mes d'octubre, digueu, no és que abans d'ahir, no. El mes d'octubre, quan comença el curs, nosaltres planifiquem com anirà tot. I farem això, llavors mirem el que ens agrada, el que no, el que podem fer, el que no podem fer, i així. Fem una recerca... I d'aquesta recerca va sortir tota una llista de trochorromil. I depèn dels nens, doncs fas una cosa o fas una altra. Exacte. També t'has d'adaptar una mica al... Aleshores, vam fer una llista, això que deia jo, una llista grossa de musicals, i d'aquí vam anar veient, i aleshores va arribar, doncs, fa res, el mes de febrer, i els hi vam dir, aquest any al final de curs anirà dels musicals. I llavors a cada grup li han dit, teniu per triar... Aquesta, aquesta o aquesta? Però espera un moment. Què? Perquè hi ha hagut diverses reaccions. Un moment. Ah, vale. Sí. Vale, sí. Sí. Sí, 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 ja està, ja està. Sí. Hi ha hagut diverses reaccions. O sigui, a la afirmació, a l'exclamació, farem musicals de Broadway aquest any, hi ha hagut 3 reaccions. Primera reacció. Què és música? Què és el que tu dius? Segona reacció. Ostres, mira, a mi m'agradaria fer... Ens agradaria fer la Mary Poppins? Ens agradaria fer... I ells es posen d'acord i s'ho fan. I la tercera és... Bueno, sorprendenos. Vale, què ens proposes? A veure què diem. Aleshores, nosaltres el que fem és, almenys el grup d'iniciació, perquè de 3 a 6 anys, doncs... És un altre ritme. És un altre ritme, és un altre d'això, i va diferent, també s'ha de notar, no?, els que són més petits o els més grans. Exacte. Els donem 3 opcions, 1, 2 i 3. Aleshores ens van dir 1, 2, 3, i van dir, fem Mary Poppins i passem d'aquestes, sí. Uns altres diuen, ah, no, els grans, nosaltres fem Dirty Dancing i me cuenta lo que tu dices, perquè jo faré Dirty Dancing, vulguis o no vulguis. Dirty Dancing i Gris, ho han fet ells. Vull dir, tu proposa el que et doni la gana, que jo... Posaré en el papelito, perquè fem l'explicació, expliquem de què va cada musical, posem un parell de músiques de cadascun, i després al final de la classe s'ho pensen i apunten un. Diuen, tu posa el que vulguis a la pissarra que tenim, que nosaltres després posarem el que vulguem. Que per alguna cosa som adolescents, s'ha de notar. Vale. I els altres, que han sigut com una mica més receptius, diguem-ne, no és que els altres no siguin receptius, però diferent, han dit, va, a veure què ens proposes. Aleshores, nosaltres, a cada classe, segons una mica la seva manera i tal, els hem fet 3 propostes i han escollit. Aleshores, els escollits són... Són... Iniciació. Annie, Cats,
i a Chorus Line. Que a la Chorus Line és una mica per grans, així que passa que l'adaptarem. O sigui, exacte. Ho adaptem, sí, una mica també per la seva edat. Sí, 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 sí. També explicarem, farem un vídeo específic explicant curiositats i demesos de cada musical. Mitjans petits. Mitjans petits. Sonrises i làgrimes. Que van dir, fem sonrises i làgrimes? Que sí, Vale. Mary Poppins. Fem Mary Poppins i ja està, o sigui... Sí, i tardem 2 setmanes a posar-nos d'acord perquè som 10 i 5 votem una cosa i 5 votem una altra i aquí estem encastats fins que al final traiem tots els musicals i fem una nova tria entre altres 3 musicals. Fama. Va guanyar fama. Fama, finalment, després de 2 setmanes de litigi. Els mitjans grans. Els mitjans grans. Vam escollir Sweeney Todd, per els vam explicar la història i van dir, mola. Sí. No entenen res, però ja farem un vídeo. Sí, ja farem un vídeo d'aquest musical en concret, també més extenso. Sí. I West Side Story. I West Side Story, però també van dir, ai, per què no fem West Side Story? Que estava així, estava a la pissarra, estava apuntat i van dir, pues esta que no es mola. Sí, i les altres van passar. Sí, els hi va agradar el tema principal, eh? Jo crec que va ser així. Perquè després, escoltant altres d'allò, només dient, però la del tema principal... La farem, no? Sí, com dient, sí, jo t'escolto tot el que tu et doni la gana i fem-lo de... Però el tema principal... El fem, no? Aquest pilla. Així que això va ser... Mitjans grans. I els juvenils, doncs això, gris i dictats. Exacte, decidit per ells, fet per ells, no sé què, i notificat. Se'ns ha notificat, formalment, i ja està. I nosaltres estem molt d'acord que facin el que vulguin. Dintre d'una... Exacte. Dintre d'uns límits que han de tenir tothom, però que facin el que els agrada, que per això estem aquí, també. Aleshores, nosaltres què hem fet amb això? Doncs, què hem fet? Hem organitzat uns murals a la classe... Que si ens seguiu a Instagram haureu vist tot, ja ho veureu, aneu-nos a seguir a Instagram, i ells aniran omplint, de fet ja han començat a omplir, amb curiositats, dibuixos, poden fer el que vulguin. Per exemple, els més petits, si porten un dibuix i posen així, nosaltres ja anirem ficant coses més específiques de, no sé... l'any que es va fer la pel·lícula, l'any que es va fer el musical, qui va ser el compositor, totes aquestes coses, perquè així també els a les altres classes que són més grans lo ven. Clar, o l'han un ojasso. Exacte, un ojasso. La cosa és fer un com una exposició, un treball conjunt, perquè així tothom de totes les classes es pot tenir benefici de la informació que cadascú ha portat. I després a mi m'ha encantat el dibuix que ha fet la Noa. Ai, sí. Que ja ho posarem a les històries d'Instagram, ho posarem a les històries. Sí. Un pedazo de dibuix de gris, amb la Olivia Newton-John i el John Travolta allà posats. Sí, sí. És que les grans, les petits també. Sí, però clar, cadascú té... Clar, cadascú té les seves coses. Cadascú té les seves coses, té això. Però vaya pedazo de dibuix, sí, que m'ha encantat. Sí. Doncs què? Doncs què, pues ja està, no? Ja està. Nosta! Nosta! Si voleu seguir veient vídeos nostres, heu de fer el clap-clap. S'ha fet mal? No, és que tinc mal a la mà. I ja, per això. Feu-nos un... Seguiu-nos, subscriu-vos... Subscriu-vos al canal. Al canal, doneu-li like, tota la pesca, i ens veiem al següent vídeo o videoblog. Ja ho veurem. Adeu!